El kàrting de Móra va ser aquest cap de setmana l'escenari de la tercera cita de la temporada dels Campionats de Catalunya de kàrting. En total, una desena de curses corresponents a les categories a la Vi Benjamí, Cadet, Júnior i Sènior, a més de l'Open Rack, en una doble jornada marcada per les altes temperatures sobre el tassat tarragoní. En la categoria la Vi, Miquel Merino es va endur el triomf en la primera cursa, superant Luis Levó en un final molt ajustat. El tercer lloc va ser molt disputat, amb podi per Adrià Mustienes, per davant de dos pilots separats tots ells per només 4 dècimes. Els tres pilots es repartirien també el podi la segona carrera, amb victòria per Luis Levó, segon lloc per Adrià Mustienes i tercer per Aleix Soriano, en una cursa que es va haver d'aturar després de dues voltes per un xoc múltiple entre diversos participants. Àlex Piñeira va ser el millor de la categoria Benjamí. Les carreres de la categoria cadet, disputades a 14 voltes, van ser de les més emocionants, amb doblet de Federico Scalvini, que suma així uns bons punts de cara a la general del campionat. Pol Caubín i Arnau Ràfols van completar els podis en les dues carreres, en què es van intercanviar la segona i tercera posició respectivament. El júnior Pol López aconsegueix pujar al podi en cada cita aquesta temporada. A Móra va guanyar la primera cursa i va estar a punt de fer-ho la segona, però va ser superat per Samuel Beán per només 46 mil·lèsimes després de 18 voltes al traçat. Precisament, Samuel Beán va ser segon en la primera carrera, a només 6 dècimes del triomf. El podi el van completar Mario Martínez a la primera cursa i Nicolás Casau a la segona. Podi idèntic en les dues carreres de la categoria sènior. Joan Sabater va sumar dos triomfs després de dues carreres en què els joves valors de l'automobilisme català van deixar detalls de qualitat. El segon lloc va ser per a Josep Bea, mentre que el podi el va completar en ambdós casos Marc Ribas, que torna a puntuar després de fer-ho a la segona cita de la temporada. I avui la primera carrera sortia segon, a la sortida he perdut un parell de posicions i després durant la carrera les he pogut anar recuperant fins que m'he posat primer i ja m'he quedat allà i he pogut guanyar. I la segona sortia primer, he sortit bé, he pogut tirar jo sol, he anat marcant el meu ritme i he pogut guanyar. Al kàrting de Móra es donaven cita de nou als participants de l'Open Rack, la categoria d'iniciació i formació dins del kàrting. Les dues carreres al traçat tarragoní van tenir els mateixos protagonistes. La primera cursa la va guanyar Vladislav Panero amb Jack Cooper segon i Gil Membrado tercer. En la segona, Membrado va endur-se el triomf en un final ajustadíssim en què va superar per només una dècima Vladislav Panero. Jack Cooper va ser tercer. La primera carrera m'ha anat bastant bé. Ahir vaig sortir a la classificació, vaig fer quart. I a la sortida, a la primera curva, m'han tocat, he fet com un mig trompo, però l'he pogut salvar i m'he posat 12è. I després, quan passava menys o menys per la cinquena posició que he remuntat i m'ha costat molt, m'han tornat a tocar i m'han anat cap al sèptim lloc. Però he tornat a remuntar fins al tercer lloc. La segona carrera ha estat més fàcil, sortia tercer per al costat esquerre, un lloc que si t'enganxes molt al primer pots posar-te segon molt ràpid. Ens hem posat tots tres en paral·lel, el primer, el segon i el tercer, però jo anava per l'esquerra de tot i tenia l'avantatge. M'he ficat primer i el nen que em venia darrere no ha parat d'adelantar-me i ha estat una batalla molt maca. He pogut venir aquí gràcies al meu pare i al RAC i m'ho he passat molt bé, espero repetir-ho. El Campionat de Catalunya de kàrting tornarà el cap de setmana del 15 i 16 de setembre i tindrà com a escenari el circuit d'Osona. Do you still dream about when we were young and the world was our playground to play? Everything seemed like a new gift just waiting for us to share. Do you still dream that we're falling in love for the first time again and again? Walk
walking on clouds with the sun in our pockets without a care. La foto final de festa d'avui del Campionat de Catalunya de Karting.